Per commemorar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, nou centres ocupacionals del districte de Sarrià-Sant Gervasi han sortit al carrer per mostrar i explicar com fan els productes artesanals que elaboren. Això són les càpsules en espresso que hem retallat, hem tret el cafè i hem polit, hem netejat, i l'altre pas i el pas final és quan fem aquestes arracades, les emboliquem, posem la cartolina, les hem fet a mà. De tu a tu, amb l'intercanvi, amb el pregunta-resposta, no? A l'enriquir-nos els dos conjuntament. I jo crec que això és quan entre a dins i quan realment un ho aprèn i ho sent, no? Perquè moltes vegades amb teoria o amb anuncis o amb discursos un ho sent però no ho sent com a propi. I quan un ho experimenta, doncs hi ha algo dintre seu que segurament ha canviat. La manera de normalitzar-ho és estar, per exemple, tots ara aquí junts al carrer. No? Actes que siguin compartits, que no tingui res d'especial, perquè el dia no té res d'especial, tots estem compartint i estem fent el mateix, passejant, comprant, cantant, gaudint del dia. A més, la plaça del Consell de la Vila també s'ha omplert de música, amb un concert inclusiu amb grups com ara els Colors Band. Cantar i gaudir, i amb la companyia, i amb tot el públic. Molt bé, m'agrada molt el públic i estic molt content perquè estic molt feliç aquí. Venen a vegades a l'inici, que no miren, que no parlen, que estan molt cohibits, i després quan els veus en el concert, que es dirigeixen cap al públic, que expressen amb la cara, doncs els canvis són molt, molt importants. I l'autoestima és una de les coses que es fomenta molt amb aquest treball. Sí. Aquesta ha estat la cinquena edició al districte de Sarrià-Sant Gervasi, un dia d'inclusió que ha servit per trencar estereotips i per compartir experiències.